som el grup 1, som en Raül, en Cristian, que no hi és, i jo, que sóc en Pau. A Mèdics estàvem estudiant la reflexió i hem fet un treball que era un experiment amb miralls. I per fer aquest experiment hem necessitat uns miralls, un dau, un full, cinta aïllant, cinta de 2 cares, unes tisores. Les tenim aquí. I per començar hem tingut que enganxar els miralls i així els enganxàvem en un full que havíem doblegat i després li havíem fet una línia al mig i llavors vam ficar un dau Que feia una il·lusió òptica. Després vam agafar aquesta capsa i vam enganxar això un altre full a darrere perquè sigui més fàcil d'aguantar i no es doblegui tant. I ara us ensenyarem quina il·lusió òptica fa. Doncs si aquí posem el dau, cada cop es veu més. Doncs res, no sé on es veu o no. Veus? I queda així. Quina il·lusió fa? Quina il·lusió fa? Reflecteix el dau, com que hi ha 2 miralls ajuntats, fa que es vegi triple. I es veu la mateixa cara amb tots 2 miralls o es veuen cares diferents? No, d'aquí es veu aquesta cara, d'aquí es veu aquesta d'aquí es veu aquesta i a totes es veu la de dalt. Llavors què fa? Què fa la llum aquí? Què podríeu esbrinar? Què fa la llum aquí? Doncs que entra per molts llocs diferents i es veu, entra per tots els llocs i rebota i es veu totes les cares possibles. Per tant, Es reflecteix. Vale. Ho veieu clar, això, els d'aquí? Sí. Voleu passar per aquí un per un i ho mireu com queda? Us heu de posar ben bé davant a la ratlla i mirar-ho. Comença tu, Joan Marc, si vols.